Doncs estem aquí presentant el resultat del curs Exànima, repassant els subjectes, que és un curs que vam fer durant el mes d'octubre, durant 4 sessions. Bueno, més que un curs jo ho penso com un taller, no? Com un lloc de trobada entre persones interessades en el tema que jo proposava, i aquí doncs tenim el vídeo final, com a resultat, diguem, d'aquest taller. Doncs, com deia, aquest taller es va fer durant 4 dies i més o menys per resumir el que vam fer, jo proposava un taller en el qual el punt de partida eren els subjectes que ja estan fora del cicle de desig capitalista, diguem-ne, no? És una manera molt glamurosa de dir que és la basura, bàsicament. Però realment m'interessava posar el focus en la materialitat d'objectes que tenim molt catalogats com un cicle acabat, com una mena d'estratègia dissident per repensar l'objecte. I què vol dir això? Doncs el que fem és donar-li a l'objecte una segona oportunitat, en el sentit que l'integrem, el recollim, l'integrem en aquest cas un taller de fotografia, en el qual vam adquirir, vam sortir pel carrer durant un parell de dies i vam arreplegar una mena d'objectes que ens interessava per diferents raons. També, de fet, vam fer fotografies a fora, al carrer, que després es van integrar a aquest vídeo que podeu veure. Doncs va ser interessant aquest inici del curs perquè ens vam reunir un grup de 5 persones i jo, que érem 6 en total, i vam parlar molt i vam fer una mena de... Va ser una acció col·lectiva, vam arribar a un acord de com fer-ho, de com fer aquestes accions, de com sortir al carrer, com fer les fotos. Va ser molt interessant per mi, perquè jo, de fet, ho proposava com un taller perquè és la feina que faig, però fer-la de manera col·lectiva era una altra cosa. I amb aquestes persones hem treballat molt continuadament. Durant cada dia anàvem dient a veure què fèiem, jo proposava, ells també. I durant el curs, durant aquests 4 dies, vam parlar molt, va estar molt interessant perquè vam tenir un moment molt col·lectiu de poder, com deia, la idea era repensar l'objecte i no fer-ho d'una manera mitjançant el llenguatge, sinó mitjançant, en aquest cas, la imatge, la fotografia. També vam poder experimentar amb les llums, la composició, la forma. Va ser molt interessant perquè a l'octubre encara començàvem de dia i acabàvem de nit i podíem tenir tot aquest transcurs del dia a la nit, i era interessant perquè jo a la meva obra treballo molt amb aquest contrast de llum, una llum molt de dia, per exemple, o molt de fluorescent, molt general, i després totes aquestes llums quasi que jo explico que són de fantasia o un efecte drac, que fa que l'objecte esdevingui una altra cosa. I va ser molt interessant, va ser d'una manera molt orgànica que vam anar trobant estratègies entre totes perquè els objectes esdevinguessin una altra cosa. I és per això, era una manera de repensar l'objecte a través de l'acció, de fer fotografies, de l'acció de fer una composició a l'espai, d'aquesta manera de treballar, no tant, com deia, mitjançant el llenguatge. Encara que vam parlar molt i va ser molt interessant també. Aquest vídeo té també una connexió amb tota la feina que jo havia estat fent durant aquest estiu, en el qual jo havia fet uns bodegons fotogràfics i de les quals estic extraient o faig peces de vídeo. Un dels quals s'està passant al loop ara mateix i és curiós perquè també s'ha contaminat, aquesta peça s'ha contaminat molt o m'agrada la idea de contaminar-se perquè com que ja que parlem de brossa, doncs tenim aquesta idea
de deixar-nos anar i pringar-nos allà, no? amb els subjectes, que estiguin bruts o el que sigui. Però el que volia dir és que alguns dels subjectes que nosaltres vam recollir aquest curs van acabar a la instal·lació del loop. I aquí també aquests resultats, aquest vídeo, també està exposat com part del loop, com a festival de videocreació. I potser l'última cosa que podria dir és sobre el so. Aquest vídeo té una banda sonora que nosaltres també, deia abans que fèiem fotografies, però també vam fer tota una part d'experimentació sonora que va esdevenir la banda sonora o, diguem, el transfons del vídeo que nosaltres podem veure ara mateix.